El govern valencià ha balafiat i ha dilapidat els recursos públics amb una política clientelar basada en els grans esdeveniments que no han generat riquesa ni ocupació. L'especulació urbanística que ha suposat enriquiment d'unes poques persones a costa de la destrucció del nostre territori i la privatització de serveis públics amb el desviament de recursos a empreses privades que obtenen beneficis a costa de les arques públiques. Les 5 organitzacions sindicals han decidit portar a terme mesures legals per tal que es retiri el decret perquè estan convençuts que s'han vulnerat drets i la legalitat vigent. Pretenen que es depuren totes les responsabilitats polítiques de la mala gestió realitzada, pel que demanen que dimitisca o siga cessat el conseller Vela, responsable directe en l'elaboració i l'execució dels pressupostos.